Imagina't un palau amb portes majestuoses, escales imponents, sostres infinits i racons secrets. Imagina't un palau inspirat en les línies delicades i sinuoses de la natura, amb soterranis sorprenents, espectaculars vidrieres i un terrat ple de color. T'ho imagines? Doncs a tocar de la Rambla de Barcelona, al barri del Raval, s'aixeca l'imponent Palau Güell, l'edifici més genuí d'Antoni Gaudí. De l'amistat i admiració entre dues persones en solen quedar bons records. Per sort, en el cas d'Eusebi Güell i Antoni Gaudí, tenim aquest palau, fidel testimoni de la seva entesa i confiança mútua. L'empresari va donar a l'arquitecte la llibertat creativa amb què un jove Gaudí, de 34 anys, es va enfrontar al seu primer gran projecte i va idear un edifici únic i singular que la UNESCO va declarar Patrimoni Mundial el 1984. Només entrar al palau quedarem bocabadats amb les portes de ferro forjat que ens donen la benvinguda. Unes portes, per cert, que deixen entrar la llum del carrer, però que no permeten que les mirades tafaneres n'espiïn l'interior. I és que Gaudí no només creava bellesa, sinó que també pensava en el benestar i la comoditat dels seus clients. Així, l'imponent saló central, coronat per una gran cúpula que recorda un cel estelat, era un dels centres de la vida social barcelonina i només obrint i tancant uns porticons es podia convertir en una bonica capella familiar. L'edifici està pensat perquè tingui una sonoritat única, com si fos una gran caixa de música. El saló central, l'orgue, els pisos a diverses alçades on es col·locaven els músics i el cor. Tots aquests elements constituïen el millor escenari per a les trobades musicals que organitzava la família. A mesura que anem pujant escales, la nostra sorpresa va creixent. Estances, sales i espais, tot està pensat perquè l'arquitectura llueixi. La cirereta del pastís arriba finalment quan posem els peus al terrat. La gran agulla i les xemeneies que l'envolten, de tots els colors i formes, et deixaran bocabadat. Amb un paisatge de fons immillorable, la ciutat de Barcelona. Vine al Palau Güell i viu una experiència que no oblidaràs mai. Viu el Gaudí més genuí.